Una cercavila a la Rambla de Barcelona no és un acte gaire habitual, i més si està protagonitzada per un grup com Xarop de Canya, i més si acaba a la plaça Reial amb un concert a càrrec dels ministrils del Raval, i tot plegat amb l'excusa de la inauguració d'un herbolari. L'herbolari Ferran és un veterà establiment comercial barceloní, que fins fa pocs dies era al passatge Bacardí, entre la Rambla i la plaça Reial, i que ara ha inaugurat un nou local a la mateixa plaça. Per celebrar aquest trasllat, la família Ferran va comptar amb l'ajut d'un dels seus membres, el David Ferran, que no es dedica precisament al comerç de les herbes, sinó a la música tradicional. I com que dona la casualitat que el David és un dels components dels grups Xarop de Canya i Ministrils del Raval, totes dues formacions van participar a la festa. La primera, protagonitzant una divertida cercavila que va baixar la Rambla, i la segona, fent ballar els congregats a la plaça Reial. Però abans de començar el ball, anem a veure com era l'ambient a la Rambla, concretament a Canaletes, quan va començar la cercavila de Xarop de Canya. Home, el que ha passat ha sigut una mena de muntatge de relació entre la que és la música tradicional i el món de les herbes, el món de la floristeria. Ha començat tot amb un cercavila, Canaletes, amb el grup Xarop de Canya. Hi havia la gent esperant perquè s'han enviat unes invitacions, s'han enviat una mica els actes que hi hauria. I els hem baixat per les Rambles, acompanyats d'aquesta gent i els altres que s'han sumat, que estaven una mica allò a veure què passava. Fins que hem arribat a la botiga vella de l'herbolari Ferran, i allà doncs s'ha tret simbòlicament l'ànima, mostra una flama, per portar el que és l'essència de la botiga vella dels anys, dels més de 50 anys que fa que funciona, cap a la nova botiga, que és bueno, una mica l'ampliació, les ganes d'oferir noves coses també en el món de l'herboristeria, la dietètica, macrobiòtica, etc. I finalment hi ha hagut la inauguració formal, una mica de paròdia, i del que seria els mons de l'apicultura, de la dietètica, de la història dels tés, dels cafès, una mica tot el que hi ha relacionat aquí amb la festa, amb la floristeria que es vendrà, que s'oferirà, i finalment un ball que ha servit perquè continués la festa i també perquè l'entrada a la botiga no podia ser massiva, i així els que havien d'esperar doncs tenien una mica de per anar passant-ho bé, diguéssim. El que és veritat és que les herbes i la floristeria, això amb la música que més connectes amb la música de la terra, és amb la música tradicional. Aleshores, bé, en aquest cas ha sigut més senzill perquè ha sigut el primer any, perquè una mica la idea és que a partir del Blai Ferran, però una mica implicant a tota la plaça Reial, es pugui fer aquí un acte, ja que hi ha dos herbolaris, hi ha el Blai Ferran i hi ha l'herbolari del Rei, doncs, i més botigues que s'hi afegeixin, es pugui fer com una mena de tradicionaris que estem en converses amb el CAT, etc. Per fer-ho anualment, als voltants de maig, que és la primavera, doncs això. I també recollir una mica el que seria la temàtica d'herbes en música tradicional, poder registrar-ho, bé, això són moltes idees que hi ha. I el cas que hagi vingut avui a aquests grups ha sigut perquè és més senzill, perquè ha sigut això, era la relació directa. Diu silenci al cap de colla, ja n'hi ha prou de fer entrenou. Equilibri, seny i força, que avui fem el 5 de 9. I s'enfila tot el polre, ai, la pinya ja és a punt. I a la plaça es fa el silenci, vinga colla, pipi damunt. El tronc està ben compacte, vinga puja la xereta. Aprendeu la combainada, que està a punt de fer la lena. I entremig de tanta festa, que se sent que la pila, com a nova, una gran amunt de gent.
les Rambles i tota aquesta zona d'aquí és una mica el punt neuràlgic de la ciutat. Per tant, si una mica amb la música tradicional que vols fer és oferir-la, la vols mostrar al món, la Rambla és un dels millors llocs que trobem a Barcelona i tot Catalunya, segurament. I nosaltres, tocant allò que veus gent de tot el món i que la gent es sorprèn amb la teva música, amb els teus vestits, amb la manera d'enrotllar-se d'aquí, mediterrània, etc. Doncs és que és això, és una mica una finestra al món i que s'hauria de fer més sovint, està claríssim.